les típiques de les xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, l'aplicació de l'ATP, que aquí segueixo sempre el meu germà, la típica de Vueling per agafar vols. Després tinc Spotify per escoltar música. Ara m'he baixat la de Pokémon, que tothom està enganxat. WhatsApp, Instagram i la de l'ATP de tenis. Normalment WhatsApp, que dic sempre. Sí, els del meu germà, per exemple, sempre els veig per internet, per una aplicació, i els segueixo allà on va. Bueno, no et creguis, no tinc tants grups, només amb els meus amics més propers. De jocs no estic tan enganxat, tinc uns quants de l'equip que no paren de jugar a Pokémon, jo de moment encara no m'he enganxat, i no, de moment no jugo tant. Sí, tenim un grup de l'equip i també ens comuniquem per allà.